Que de la bona o mala inversió en ensenyament en depenen en gran part els resultats educatius d'un país és obvi. Països nòrdics, referents en matèria d'ensenyament, dediquen un 7,5% del PIB a l'escolarització dels seus infants, mentre que a Catalunya amb prou feines arribem al 3,6%. La dotació pressupostària de 7.508 milions d'euros supera la dels darrers exercicis, però la desinversió de dècades que s'arrossega de manera crònica i les ràtios elevades a què ens condemna la immigració desenfrenada la fan del tot insuficient. De què ens serveix millorar el finançament del departament si els diners no es tradueixen en resultats acadèmics? El col·lapse a les aules, la manca de supervisió i d'un model educatiu clar, la pèrdua d'autoritat per part dels docents, la substitució de la cultura de l'esforç per la implantació del aquí aprova i passa de curs tothom han contribuït al fracàs escolar i a l'empitjorament progressiu dels resultats. Cal recuperar les competències bàsiques i no introduir el suport tecnològic fins a haver-les consolidat. Recuperar el llegir, l'escriure, el càlcul mental, la presa de decisions, la resolució de problemes. Cal donar opcions i oportunitats pels que volen estudiar i pels que no volen fer-ho, oferir-los entorns diferenciats que permetin que tothom aconsegueixi llurs objectius sense incidir negativament en la resta. Molta crítica contra la concertada, però els resultats educatius que hi obtenen els alumnes superen i amb escreix els de l'escola pública. Per això molts polítics d'aquesta cambra, de tots els colors de l'arc parlamentari, porten els fills a la concertada o a la privada. La pública la patim la resta. Aquesta proposició de llei emana d'una iniciativa del Sindicat Espanyol Comissions Obreres i d'entitats vinculades a l'ensenyament i, pel que sembla, vinculades també al cantó esquerre de l'hemicicle. I es basa en la Declaració de París de la UNESCO que recomana que es dediqui entre un 4 i un 6% del PIB en educació. Podem subscriure bona part de les mesures que proposen, com la reducció de ràtios, la reversió de retallades, més finançament per a la universitat pública. Però si no ho acompanyem d'un replantejament general del model educatiu, no ens en sortirem pas. Corre la brama que Catalunya té competències plenes en ensenyament, però no és cert. Les polítiques immigratòries imposades per l'estat espanyol i avalades pel govern català, juntament amb la politització dels tribunals que emeten sentències contra la supervivència de la nostra llengua, ens impedeixen implantar un model propi basat en la singularitat i en l'excel·lència. Mai no s'ha aconseguit consensuar un model educatiu estable que sigui grat a docents, alumnes i al conjunt de la societat. No hi ha model. La manca d'inversió en equipaments, la pèrdua d'autoritat dels docents i les agressions verbals i físiques que se'n deriven, sumades als esforços ingents per incloure milers d'alumnes nouvinguts sense coneixements en cap matèria i sense domini de la llengua nacional catalana, evidencien l'abandonament institucional que pateix el sector. Sota l'eufemisme matrícula viva, desenes de catalans veuen com immigrants acabats d'arribar usurpen les seves places i els deixen fora del centre escollit en primera opció. I no et planyis que encara t'hauràs de sentir dir racista. Mentre els professors són víctimes del còctel combinat de baixes retribucions, escàs reconeixement i elevat desgast emocional, els alumnes pateixen desmotivació, desatenció i col·lapse a les aules. Més inversió? Sí, i tant. Però que algú agafi el timó, si us plau. Seny i ordre.